I és que, per una banda, en les darreres dues temporades, el Badalona ha guanyat el camp dels Potablava. Però, en canvi, els pretencs, a la primera volta, van guanyar per 0-2 al Municipal de Badalona i demostren cada campanya que amb pocs recursos són capaços de competir al més alt nivell. Els badalonins saben que no poden fallar contra un rival directe i s'hauran d'adaptar a una superfície una mica més petita, on el joc aeri i les segones jugades prenen una importància especial. El Prat està molt ben treballat i al final en qualsevol jugada esporàdica et pot fer mal, no? Anem a veure tot el joc directe, totes les segones jugades, qui és millor equip, perquè és el que probablement passarà a camp del Prat, no? El duel entre el Prat i el Club de Futbol Badalona Futur es durà a terme aquest diumenge a partir de les 12 i es podrà seguir per Ràdio Ciutat.